és un got, t'imagines? Ei, que fresca la puja a dir. Hi ha molts altres. Què fes? Tranqui. Curiós, que estiguin tots tres aquí. Vull dir, n'hi ha un altre de petit al costat del que estàs amanyegant. Ah, sí. Aquests que els deixaran. Estan ben plens d'aigua, eh? Titititit. Tan feliç que està, vell. Ja, escorre'l una mica, que hi ha molta aigua. Ara. No ha plogut, diuen. Està sec. Apa, va. Mira com el talla la Neus. Mira. Bo, hi ha molts altres. Que té fa pinta de ser bo. I aquest altre. Aquest té un forat al mig, guita. Són d'aquest color de prata, eh? Que és bo aquest. Però si pots mirar a través. Mira. Et veig a través del forat del rovelló. Guita. Hem palmat tots els forats, ho veus? Hem palmat un amb l'altre. Yeah.